Vas connectant amb la respiració. Et vas començant a moure per deixar la fase de relax. I situar-te asseguda amb les cames creuades. Bé. Ajustes la posició de cames. Poses l'esquena estirada, la dreta lleugerament recollida, el gest de les mans habitual. Afluixes la cara, la boca, les mandíbules. Connectes amb la posició. Tanques els ulls, suaument, connectes amb la respiració i el seu so. I entres en fase de concentració, de centrament, d'estar present a través d'estar en la posició, en la respiració i en el seu so. Anem a completar, per donar més potència a la sessió, aquesta sessió que ha tingut com a protagonista els equilibris en la seva fase dreta, tot i que ha vingut preparada la pelvis i els peus i les cames prèviament. Anem a completar-ho el que en diem un pranayama altern. Anem a equilibrar les dues energies, l'energia vital, la que t'he parlat al principi de la classe, que ens ve a través de la respiració, i l'energia mental, que són tots els mecanismes conscients i inconscients que genera el cervell, per dir-ho d'alguna manera. Per fer aquest pranayama ja coneixes el gest, desfent la posició de la mà dreta, col·loques índex i mig al punt entre les dues celles, acostes el dit polze i anular a l'aleta dreta i esquerra respectivament, el dit petit queda lliure. Repasses la posició, que estigui còmoda, que estigui ferma, connectes amb l'ujjayi pels dos conductes, respiració i so, i et disposes a practicar Nadi Sodhana Pranayama o Pranayama altern, que és per equilibrar aquestes dues energies. El conducte dret està associat a l'energia vital i el conducte esquerre a l'energia mental. Buides l'aire, fase d'accés, buides l'aire pels dos conductes. Suaument, lentament, còmodament. Fas una pausa. Selles el conducte dret i inhales per l'esquerra. Lentament, suaument, còmodament. Quan creus suficient, fas una pausa, selles l'esquerra, obres el dret i exhales pel dret. Lentament, suaument, còmodament. Quan creus suficient, fas una pausa i tornes a inhalar pel dret, que ara està obert. Lentament, suaument, còmodament. Quan creus suficient, fas una pausa, selles el dret, obres l'esquerra i exhales pel conducte esquerre, lentament, suaument, còmodament. Això és un pranayama altern. I tornes a començar, inhalant pel conducte, el mateix conducte que has exhalat, que és l'esquerra, lentament, suaument, còmodament. Una pausa, selles l'esquerra, obres el dret i exhales pel dret, lentament, suaument, còmodament. Un cop has exhalat, tornes a inhalar pel mateix conducte, lentament, suaument, còmodament. Una pausa, selles el dret, obres l'esquerra i exhales pel conducte esquerre, lentament, suaument, còmodament. I vas fent d'aquesta manera, en definitiva, sempre inhalant per aquell conducte que has exhalat i buscant l'alternança, equilibrant les dues energies, vital i mental.
3 sèries més, inhalant per l'esquerra, pausa, buidant pel dret, pausa, inhalant pel dret, pausa, buidant per l'esquerra. Això és una sèrie, 3 més. Acabes buidant pel conducte esquerre, deixes reposar la mà dreta amb el gest corresponent, sospira, badalla. I ara proposo donar-li més potència a aquest pranayama altern, el que se'n diu, alguna vegada ho hem fet, molt poques, però anem a introduir-ho, que se'n diu kumbhaka. Una de les missions de quan practiquem la retenció a pulmó ple, quan fem les respiracions amb els braços, és tenir més possibilitats a practicar aquesta fase de retenció. Es tracta de havent buidat, jo primer ho explico, inhalarem i a l'inhalar mantindrem, un cop hem inhalat, la retenció al màxim confortable. Aquesta inhalació a pulmó ple vindrà acompanyada d'una sèrie de gestos, que són, un cop hem inhalat, ara ho estic en fase d'explicació, guardarem l'aire i aplicarem el que se'n diu mula bandha, la contracció de la zona perineal. Jalandhara bandha, que és portar la barbeta cap al triangle esternal, i uddiyana bandha, que és boca de l'estómac cap a baix i cap amunt. I junt a la retenció a pulmó ple haurem de mantenir aquests 3 gestos, la contracció de la zona perineal, la barbeta cap al triangle esternal i la boca de l'estómac cap a baix i cap amunt. I abans de buidar, jo dirigiré, farem 3 vegades, el dirigiré les 3 vegades. I abans de buidar desfarem aquests gestos amb aquest mateix ordre. Zona perineal, barbeta cap al triangle esternal, boca de l'estómac. Aplicarem Nasagra Mudra, que això ja ho sabem, ho hem practicat, sellarem el dret i buidarem per l'esquerra. D'acord? Vinga. Ho farem 3 vegades, jo ho dirigiré, per tant em vas seguint. Estàs a la posició, estàs a l'Ujjayi, buides l'aire que tinguis, fase d'accés, inhales, panxa, costelles, pit, clavícules. Retenció, zona perineal, contraus, barbeta cap al triangle esternal, contraus, boca de l'estómac cap a baix i cap amunt i retens, portes aquesta retenció al màxim confortable. En diem kumbhaka, en ioga. Tenint en compte que abans de buidar, al mateix ordre has fet les contraccions. Zona perineal, barbeta, boca de l'estómac, aplicar Nasagra Mudra, sellar el dret i buidar pel conducte esquerre. I un cop has arribat a aquest punt final, sospirar, badallar. Sospirar, badallar. Molt bé, anem a practicar una altra vegada. Estàs a la posició, estàs a la respiració, el seu so, Ujjayi, buides l'aire que tinguis pels 2 conductes, inhales, panxa, costelles, pit, clavícules, mula bandha, zona perineal, Jalandhara bandha, barbeta cap al coll, uddiyana bandha, boca de l'estómac cap a baix i cap amunt, kumbhaka, o retenció amb aquests gestos, màxim confortable. Tenint en compte que abans de buidar, primer has de desfer en el mateix ordre, zona perineal, barbeta cap al coll, zona de boca de l'estómac, aplicar Nasagra Mudra, sellar el dret i buidar per l'esquerra. Lentament, suaument, còmodament. Sospirar, badallar, sospirar, badallar. I ara anem a fer l'últim i el darrer. Quan arribem al punt final que hem de buidar i desfem els gestos, a la vegada que apliquem Nasagra Mudra i buidem per l'esquerra, ens imaginarem des de la base de la columna un flux de partícules daurades i brillants, ment neutra i ment oberta, que pugen per tota la columna fins al bell mig del cap, del cervell, d'acord? Com si fos un llamp, fum, cap amunt, d'acord? Des de la base de la columna fins al centre del cervell. Vinga, som-hi.
Buides l'aire que tinguis pels dos conductes, inhales. Mula banda, zona perineal, jalandhar a banda, barbeta cap al coll, udiana a banda, kumbhaka o retenció, màxim confortable. Tenint en compte que abans de buidar has de fer els bandha en el mateix ordre, aplicant el Sagra Mudra, i al buidar per l'esquerra m'imaginar aquest flux de partícules daurades i brillants que com un llamp pugen des de la base de la columna fins al centre del cap. Sospira, badalla... I te'n vas directament al punt entre les dues celles, que ara està buit, i observes aquest espai, ara buit. I projectes sobre aquest espai la darrera figura de l'arbre que hem fet amb els dits entrellaçats a l'occipital, al costat que et surti, i te l'imagines projectat aquest Vrikshasana, aquesta postura de l'arbre amb els dits entrellaçats a l'occipital, o sigui el darrer gest que hem fet, i t'observes a tu mateixa en aquesta actitud. A més, t'observes realitzant aquesta actitud, aquest arbre, Vrikshasana, fàcilment, còmodament, perfectament, confortablement. Retires de la pantalla frontal el teu arbre, Vrikshasana, deixes la pantalla buida de nou. Surts de la pantalla frontal, connectes amb l'Ujjayi. Connectes amb la disposició asseguda, Siddhasana, amb la sensació que t'ha deixat aquesta sessió d'avui. T'agraeixes haver-te dedicat a aquesta sessió, agraeixes als altres per compartir-la amb tu. Desfas la posició de les mans, les portes al centre del pit, inhala i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, bona setmana, gràcies per tot, Namaste.